Josep, dame cap allà. Aquí? Sí, us volem donar la benvinguda a la festa de Carnestoltes de l'Antaviana. Esperem que tots vosaltres passeu una estona molt entretinguda amb tots nosaltres. Te'n recordes de l'eix temàtic del curs passat? Sí, el curs passat l'eix temàtic eren les cultures del món. I aquest curs, saps quin és l'eix temàtic? És clar, com vols que no ho sàpiga? L'eix temàtic d'aquest curs és l'aigua. Així doncs, veurem tot d'elements relacionats amb l'aigua. Veurem totes les disfresses relacionades amb l'aigua. Algunes relacionades amb l'aigua i d'altres que passen a l'aigua. Veurem també molt cartró. Roquetes es deu haver quedat sense cartró. Ostres, sí. Aquests últims dies, cartró que hi havia, cartró... Els primers no poden ser els segons. Els primers han de ser, per força, els primers. No m'has entès. Volia dir que els primers a desfilar per la catifa vermella seran l'alumnat que fa primer d'ESO. Així doncs sí, els primers en desfilar per la catifa vermella són els primers, primer d'ESO. Escoltarem Surfing in USA i els alumnes de primer A, primer B, primer C ens deixaran veure les seves taules de surf. Unes taules de surf que han decorat amb tota mena de detalls. Endavant, doncs, primer d'ESO. La catifa vermella us espera. Rebem-los amb un fort aplaudiment. Everybody
El agua sube hasta el cielo, en nube se convertirá. Cuando la nube está grande, mucha lluvia caerá. El agua sube, se evapora. ¿Qué pasa ahora? El cielo se llena de nubes.
Esto es un party por debajo del agua. Por buscar para agua. Estamos bailando como peces en el agua. Como peces en el agua. ¡Flores, flores! ¡Hay muchas flores, flores! se compara, todo
Lo hacemos easy, lo hacemos fácil. Lo hacemos easy, lo hacemos fácil. Lo hacemos easy, lo hacemos. Singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing come on with the rain, have a smile on my face. With a happy smile,